Aquest, no? Aquest. Aquest. Vale. I aquí és aquest, no? I per aquí hi ha dolor? I aquí arriba o no? El dolor sí. Aquí no et fa mal, eh? Vale. Aquí se'n palpa molt bé. És definit, no? Sí. I com, quina forma té? Sembla com allargada, no? Oval. Sí. Era aquí. Aquest et molesta, aquest. Sí, aquí. Sí, aquí en té un junt de molt inflat, aquest. I si arrastres, sí que se siente quan salta. Pues, a on? Tota la cresta. Tota la cresta et genera dolor. Però és super petitet, eh? És que és aquí. Sí. Aquest. Sí, sí. Més? Sí, la marca va aquí. Aquesta? Sí. Aquí? Sí, és cap a l'interior, on salta. Aquí? Aquí on més? Ara. Ara? Aquí. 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 Ai, vale, mira aquesta. Ah, sí, Marta. Vale. Ho sento, això. Sí, què cosa, eh? Vale. I ara te duele massa aquí.